El passat 28 d'abril de 2025 al migdia es va produir una gran aturada elèctrica a Espanya, just quan la generació d'energia estava dominada per les fonts renovables. Com pot ser això? Quin repte es planteja la generació massiva d'energies renovables en el sistema elèctric? En aquest vídeo t'ho expliquem. Les centrals de generació elèctrica han de produir exactament en cada moment l'energia que es necessita per abastir el consum. No pot haver cap petita diferència entre l'oferta i la demanda. És com un cotxe que porta un control de velocitat per circular a velocitat constant. Si de cop augmenta la demanda d'electricitat, és com si a la carretera trobem una pujada. Per mantenir la velocitat, cal trepitjar l'accelerador i augmentar l'entrada d'energia. Però això no és tan fàcil com sembla. Les centrals han d'actuar totes juntes com un equip de rem. No n'hi ha prou amb remar fort, cal també remar junts i al mateix ritme. L'electricitat que generen les centrals és alterna. Això significa que va oscil·lant, i això obliga, igual que en el cas dels remers, a mantenir la sincronia de fase. Si en un moment una de les centrals es desincronitza, en lloc de sumar energia pot arribar a restar-la. Si això passa, la central té mecanismes per baixar la producció o fins i tot aturar-se per motius de seguretat. Per controlar de forma fiable aquests dos aspectes, calen algoritmes que determinin quan una central ha de generar més energia, quan ha de millorar la seva sincronia o quan per seguretat cal que es desenganxi de la xarxa. Aquests algoritmes poden ser informàtics o bé humans, en forma de procediments d'emergència. Sense aquest algoritme, controlar l'energia alterna a gran escala és literalment impossible. Però per entendre l'aturada hem de conèixer una característica de les centrals d'energia, la inèrcia. La inèrcia és la capacitat de mantenir el ritme i la fase. Per una banda, és una característica útil, perquè permet que totes les centrals es mantinguin treballant correctament. Però per l'altra, té algun inconvenient. Amb el pas del dia, la demanda d'electricitat canvia constantment. Això obliga les centrals a anar adaptant-se i haver de canviar lleugerament la seva potència. Les centrals tèrmiques tenen grans rotors que giren constantment, i com que aquests tenen molta massa, la seva inèrcia és molt gran. Per tant, necessiten més temps per sincronitzar-se adequadament. Per contra, les plantes fotovoltaiques en són l'antítesi. Com que no tenen parts mòbils com un rotor, no tenen gens d'inèrcia. Això fa que sigui molt més difícil mantenir-les sincronitzades. Com que a més es veuen afectades per agents externs com els núvols, això les fa especialment difícils de controlar. I per això, a vegades, s'han de desconnectar i tornar a connectar al cap d'un temps amb la freqüència i la fase corregida. Aquestes desconnexions afecten a la xarxa, ja que les altres centrals han de fer un esforç extra per compensar. Però si tot passa massa ràpid, es pot perdre la senyal de referència. És com si l'equip de rem perdés la persona que marca el ritme. Ningú sap què fer i, per seguretat, tothom s'atura. En l'equivalent elèctric, el sistema es descontrola i pot arribar a caure. És molt difícil saber per què l'algoritme va desconnectar de cop tantes centrals elèctriques. Això tan sols es podrà saber després de l'anàlisi de les dades. Això ens permetrà millorar l'algoritme per impedir que torni a passar en un futur. Tot i que com a ciutadans no podem realitzar aquesta tasca, sí que podem fer dues coses. La primera és entendre que les centrals renovables, com la solar, incorporen inestabilitat a la xarxa per la seva mateixa natura, i això implica que al incorporar-les ho hem de fer amb cautela i estudiant la resposta del sistema en cada moment. La segona és exigir que la xarxa elèctrica i els sistemes de control es dissenyin de forma que es faciliti la transició cap a les fonts d'energia renovables. Recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua!